Com sempre us dic, que la presentació d'aquest recapte d'avui dimecres, en concret 15 de maig, us parlava que a l'entrevista del dia comptaríem amb la directora de l'Institut de Deltebre, Anna Bertomeu, per parlar del calendari de preinscripcions als cursos de formació. En concret, també s'ha de dir, no només en general, sinó a l'Institut de Deltebre. Per parlar d'això, però sobretot per aclarir dubtes, la tenim avui als estudis. Benvinguda, Anna, molt bon dia. Bon dia. Doncs sí, ara mateix, mira, casualitats de la vida. Jo vinc a Tortosa, baixava en cotxe cap a Deltebre, que és en treball, ja en tinc la meva segona residència, gairebé, i pam, a la ràdio, preinscripcions, apertura de tot això, el dia 24 de maig. Sí, sí, així és. 24 de maig, del 24 al 30, hi ha 7 dies per fer la prescripció a cicles formatius, tal com has dit. I és una setmana i, a més, és decisiva perquè el que triaran aquesta setmana és el que comptarà, és a dir, és la seva primera opció i és el que mana, sobretot. I també, clar, és important perquè molts n'hi han acabat encara el quart d'ESO. I, clar, això els queda una mica que durant el curs de quart d'ESO als centres vos toca fer molta orientació perquè hem de tindre clar quina primera opció han de posar, perquè és el que manarà per al curs vinent, és a dir, per a que ells puguin accedir el curs vinent a un cicle en concret, és la primera opció que posaran aquesta setmana, del 24 al 30 de maig. A veure que me quedi clar, només posen una opció? No m'he explicat bé, posen 10 opcions, però el que és a l'hora de fer el barem, la primera que compta és la primera. I, a més, aquest any, com a novetat, tenen que la nota per accedir als cicles formatius és la mitjana entre tercer i quart d'ESO. Claro, és el que t'he dit ara. Ara farem la prescripció, és a dir, ells demanaran la plaça i tardaran un mes el que és el Departament d'Educació a posar les llistes baremades. Per què? Perquè han d'esperar que acabin quart d'ESO, fer la mitjana entre tercer i quart, és a dir, això serà un procés intern de la mateixa administració, que, és a dir, fan... Anem a poc a poc i sí. Que tenim temps, i tant. Perquè són moltes dades. Sí, és molta informació. Exacte, per això que tenim temps, Anna. Mira, primer que tot, potser que no ho he dit abans, aquesta prescripció que tenim 7 dies s'ha de fer telemàtica totalment. A més, l'alumnat, com és menor d'edat, no la pot fer. L'ha de fer les seues famílies o els seus tutors legals o tutores i sempre en un certificat digital o en un DNI electrònic o en un ITCAT mòbil. És a dir, això és el mínim que es necessita. Aquesta preinscripció s'ha de fer? S'ha de fer via online. Quan fiquen estudiar a Catalunya, surt directament una pàgina que et fica a on vols prescriure't, a batxillerat, a cicles de mitjans, a cicles de grau bàsic, a cicles formatius, hi ha pestanyes i allí vas i comença el procés. Te ho pregunto perquè molts de pares i mares, que els xiquets i xiquetes van a l'Institut de Deltebre, igual pensaven que aquesta preinscripció s'havia de fer a través de la web de l'Institut. Teniu algun link? Sí. Nosaltres a la web vam fer una reunió la setmana passada a totes les famílies de quart d'ESO, que és el que els toca, i els vam ensenyar, nosaltres vam linkar allí, però posant-ho en general també surt, a qualsevol família que vulgui. Però el que passa és que no està obert fins al dia 24. Aquest aplicatiu, ara per molt que entren, no podran accedir perquè... No és que no vagi, és que no està operat. Fins al dia 24 no començarà, no estarà oberta l'aplicació per fer això. Nosaltres, la veritat que hem informat els alumnes, inclús hem ensenyat als alumnes a classe com fer el procés, sobretot per ells, perquè a l'hora de fer això que hem dit, les 10 opcions que ells cliquen del seu cicle, han de posar el que és el codi del cicle, que també a la mateixa pàgina web estan tots els codis de tots els cicles que existeixen. Clar, és un procés que no és difícil, però sobretot els diem, trieu bé, perquè això és el que mana. És a dir, un cop feta aquesta prescripció, ja se tanca, les llistes el dia 30, i llavors tardaran un mes a publicar i veure si tu, per exemple, has posat primera opció un cicle d'electromecànica a Amposta, en primera opció, i en segona opció el mateix cicle a Tortosa. Clar, dependrà de la teua nota, entraràs a la primera o no, o t'hauràs d'esperar a la segona tanda a veure si pots entrar a la segona. Clar, a veure, al dir que les persones que realitzaran aquestes preinscripcions encara no tenen la nota final, el que passa és que ells sí que és veritat que pot ser, no ho sé, ara jo des de la meva perspectiva de quan ho vaig fer jo, anys ha, però el fet és de tindre molt clar que al principi han de posar el que més volen estudiar. És el que nosaltres diem, sí. I després també a on
Claro. Clar. Mirant el seu transport, mirant les seves possibilitats de mobilitat, pues han de ficar, els ho diem. I a més sempre els ho diem, sobretot el que t'agrada, però d'entrada, llavors, si verdaderament t'agrada això, comença a posar totes les opcions que tinguin més prop, és a dir, de més prop a més lluny, correcte, si és així com ho fan. I sobretot el que els hi faig més il·lusió estudiar o el que s'encaminiguen. Sí. Sí, això està clar. Ja t'he dit, nosaltres fem una orientació a les tutories de quart, inclús tenim una orientadora del nivell que els trau individualment per assessorar-los bé, perquè molts... És que a mi m'agradaria fer això, llavors nosaltres li diem, pues mira, relacionat amb això, tens aquestes altres opcions també, per si de cas no pots a la primera. Inclús també sabem d'un any a l'altre els cicles que estan més, que s'emplenen més ràpid o que demanen més nota mitjana. Això està molt bé. Això sí, ho sabem d'un any a l'altre, també els orientem en aquest cas. No, a veure, lo de la nota mitjana, sí, però l'altre és que els que s'omplin més pronte... Els més demandats. També ho han de tindre present. Per això els diem, ompli els 10, els 7, els 8, perquè no t'hagis de quedar. Aquest any, ja t'he dit també, la novetat és esta, que és tercer quart, hasta abans ho feien diferent, com que quan fèiem la prescripció encara no s'havia acabat quart d'ESO, feien la mitjana de primer a tercer. Però aquest any han dit que no, mos esperarem, és a dir, se farà més tard la matrícula, per tindre les notes de tercer i quart. Nosaltres també ho veiem lògic perquè molts d'alumnes és verdaderament a quart quan se decideixen el que els agradaria fer. És a dir, potser encara no ho tenen clar. Per tant, crec que és una manera de motivar-los, hem de dir, bueno, necessito nota, doncs acabo l'ESO amb més nota, també és una manera de... Perquè se ho veuen més prop, perquè ara manera. També analitzarem, Anna, què representa no esforçar-se per a treure la màxima nota, perquè ja només pel neguit del calendari. Ah. Perquè aquí, clar, depèn de que la peça es mou cap a un cantó o cap a l'altre. Sí, presentació de sol·licituds, hem dit, una setmana a partir del 24. De manera telemàtica, totalment. Fantàstic. Després també tenim l'obarem provisional en el cas d'FP. En grau mitjà, segons el que jo tinc entès, 28 de juny. Sí, un primer barem, però la llista definitiva de què t'has assignat a tu és el 15 de juliol. Sí, però te comento això perquè per barem provisional a mi m'ho diferencien en dos. D'una banda, el que és el grau mitjà, que me parla del 28 de juny, i després el grau superior, que me parla del 26 de juny. Sí. És així? Sí, és així. Clar, un barem provisional perquè d'alguna manera el 28 de juny ja tindrem les notes de tercer i quart. Molt bé. Llavors donen un període de dir, si no està correcta la nota o en el procés ha hagut algun error, tens temps de reclamar a partir del 28 i tens una setmana també de reclamar i el 15 de juliol ja és la definitiva, ja no pots reclamar res. Aquí sí que ja... Sí, t'ha tocat este centre o tens esta baremació. Llavors, a partir del 18 de juliol és quan comença la matrícula, perdona, del 17 de juliol comença la matrícula. Abans del 17 de juliol, anem a pams, les reclamacions, què vol dir això de les reclamacions? El que t'he dit, tu sortiràs una llista en una situació i en una nota. Mm-hmm. Si estàs d'acord, no hi ha problema, però imagina que aquella nota, segons el teu expedient, veus que o s'ha equivocat al fer la mitjana, o inclús podràs fer potser alguna reclamació del cicle, de dir, doncs, bueno, jo ara voldria canviar. Llavors ho pots fer en aquell període. Ah, molt bé. Molt bé, molt bé. Per poder-ho fer. I llavors el que comentaves, publicació primera tanda d'assignació, 15 de juliol, en el cas de grau mitjà, perquè és que és diferència. Sí. I 11 de juliol en el cas de grau superior. De grau superior. I ara jo, com a alumna, te pregunto, quina diferència, senyora directora Anna Bertomeu, hi ha entre el grau mitjà i el grau superior? Bé, el grau mitjà accedixes tenint l'ESO. Vale? És a dir, és del 16 als 18, és la teva formació del 16 als 18. És a dir, un cop tens l'ESO, pots accedir a un grau mitjà. A un grau superior no pots accedir si no has fet batxillerat o si no has fet un grau mitjà. És a dir, ja és a partir dels 18, el grau superior. El grau superior també, que el departament està apostant molt, pots accedir des del món laboral. És a dir, si tu tens molta experiència laboral en alguna branca que tu hagués treballat tota la vida, pots fer el que és la capacitació. És a dir, sí, tu pots anar a la teva vida laboral i els centres de cicles superiors te poden dir, mira, per la teva vida laboral te capacites de tot això i, per tant, si pots accedir a aquest cicle superior només fent aquestes unitats formatives i ja ho pots obtindre el títol. També llavors, és una altra manera d'accedir. Llavors, els alumnes dels que estem parlant ara, que estan a l'espera de la nota, només poden accedir al grau mitjà? Els del nostre institut, sí. Correcte. Bueno, no, perdona, nosaltres tenim cicles mitjans que acaben aquest any i poden accedir als superiors. Correcte. Però com a centre no n'estem ofertant de superiors. Vale. Anem a el que és pròpiament ja la publicació de la segona tanda d'assignació. Per què dos tandes? Sí, perquè clar, tu el 15 de juliol ja t'hauran assignat,
obri el període de matrícula del 17 al 22, sempre estic parlant del mitjà. Sí. Vas a matricular-te, però a lo millor, clar, tu no has pogut entrar en primera tanda i no vols matricular-te en lo segon, en la segona opció. Prefereixes esperar a veure si queda lliure algo de la primera, de la teua primera opció. Sí. Llavors, s'obre el període de matrícula, el 22 de juliol se tanca el període de matrícula i llavors el 31 de juliol tornem a publicar perquè si d'aquests centres o d'aquestes cicles han quedat places lliures. Entens? És a dir, se torna a fer una altra baremació i dius, mira, l'oferta del 31 és esta ara. Tu ara pots accedir, si vols, en segona tanda. Vale. I llavors, el que passa és que, com, clar, com que està el període de, com l'agost se considera vacances, els centres parem i llavors la matrícula d'esta es faria del 2 al 6 de setembre. De setembre. Clar. Llavors és decidir, si tu en primera tanda no entres a la primera opció, entres a la segona opció i ja te va bé i vols fer la matrícula al juliol, ja estàs. Si dius, no, no me va bé, tu no fas la matrícula, llavors al final de juliol veiem que ha quedat gent, han quedat places lliures, llavors és tu decidir, de dir, t'han assignat la primera tanda, si vols. Ara. I si pel que sigui continua aquella primera tanda estant ocupada, pots matricular-te en la segona. Sí, però llavors te matricularies al setembre, és a dir, sempre és el que ells decideixen. La veritat que l'any passat quasi més del 98% va accedir en primera tanda. Vull dir, el departament dona molta facilitat en això. Inclús també, que ja és novetat del curs passat, no, mentida, el curs passat no era novetat encara, tenien prioritat els que venien directament de quart d'ESO, curs passat, perquè diuen, clar, acaben una etapa, abans d'abandonar, donem-los prioritat si volen continuar els cicles. Mentre que la gent que estava fent cicles i es volia canviar de cicles havia d'esperar la segona tanda. O gent que s'havia deixat d'estudiar, ara han obert una mica més i han dit no, tots entraran en primera tanda dels tres cursos de la gent que hagi fet quart d'ESO des del 2022, és a dir, tres cursos endarrere. No sé si m'entens. Estiguen cursant un cicle, un cicle, estiguen o no? A casa, o estiguen a casa. Vale, sí. És a dir, bueno, donem-los l'oportunitat que tota aquesta gent que fa 3 anys que va acabar l'ESO puguen entrar en primera opció, només compti la nota. Clar, és una manera també d'obrir les possibilitats a tothom. Clar, nosaltres també trobem una miqueteta incoherent de dir, vale, acaben l'ESO, fan un cicle, però la gent que està fent un cicle vol canviar el cicle, no ha deixat d'estudiar, perquè no pot entrar en primera opció el curs vinent i triar, no, mira, he fet este cicle i ara me vull canviar. No, però també té la seua lògica i coherència el fet de que els que han aprovat, tenen nota i trien per primera vegada siguin els primers en triar. Això també ho veig lògic, eh? No ho veig pas, ara, allò que digues doncs, incoherent. Bueno, d'alguna manera, clar, ara, inclús imagina que tu has fet un cicle, sí, en això també són... Aquest any s'ha canviat, aquest any han dit... Tots entrem, des del 2022. Des del 2022, tots farem la mitjana i varem. I que digui molt clar, no entrarem tots, entrarem si la nota arriba. Si la nota arriba, clar, les places per cada línia són 28 places que hi ha per cada grup de cicle formatiu i una vegada emplenades, doncs ja està. Hasta 30 vegades hi ha cicles que els agafen, també. Anem als cicles. Anem a parlar dels cicles i anem a parlar de les opcions que tenen els nostres estudiants en el cas de l'Institut de Deltebre. Sí. Parla'm dels cicles. Bé, els nostres són mitjans, ja t'ho he dit, ne tenim dos, un de gestió administrativa i el nostre de construcció, que ja us ho vaig dir el curs passat també, que és únic a les Terres de l'Ebre. Aquest any serà la primera promoció que tenim d'aquests alumnes i encara estem iniciant, mos costa iniciar-los, però nosaltres, sobretot quan fem l'orientació al nostre alumnat, els ho diem, hi ha molta oferta al territori, no te quedes, continua, si els nostres no és la teva opció, tenim, ja te diem, pàgines web específiques només de Terres de l'Ebre en tot el que hi ha aquest any. També et puc dir que aquest any els cicles al territori, al Terres de l'Ebre, hi ha una oferta de 5 cicles nous. Un de grau bàsic, un de grau mitjà i 3 de superiors, que això també és interessant. Vol dir que si s'està ampliant l'oferta és perquè hi ha demanda i hi ha cada vegada més gent que acaba els mitjans, sobretot, i pugui optar a tota classe d'opcions. M'agrada que hagués dit això, Anna, perquè en el seu moment, quan el delegat del govern a les Terres de l'Ebre, fins ara Albert Salvador, havia parlat d'aquest increment en cursos formatius, va parlar de que s'havia tingut molt en compte les necessitats del teixit empresarial amb la formació que s'ofereixen als centres. Sí, és que hem d'anar a la part. Nosaltres, per exemple, en construcció... Aquí vaig. És que els nostres alumnes és 100% de feina quan acabin. Vull dir, estem ara fent el que es diu pràctiques en dual, en FP dual, del nostre alumnat, i més ne tinguéssim, perquè les empreses ens han quedat, moltes empreses en demanda que volen alumnes en pràctica,
pràctiques i no en tenim, no tenim suficients alumnes. Vull dir que els nous cicles sí que són, jo veig que sí, que estan, sobretot els superiors, és una demanda del territori, perquè mira, n'hi ha un que és de sistemes informàtics en xarxa, que no cal ni dir-ho, que per tot necessitem xarxes informàtiques i més al nostre territori, que estem tan escampats d'alguna manera. Este es faria, se fa mora el curs vinent. N'hi ha un altre també en posta de sistemes electrotècnics i automatitzats, sobretot per la indústria, que tenim en tot això. I un altre Tortosa, que és de prevenció de riscos professionals. Vale, i ara obrim un meló. Sabem que la nostra comunicació a nivell de transport públic i tant té les deficiències que té. Molt bé. Jo, el Departament d'Educació ha abogat una mica per l'equilibri territorial, és a dir, ens ha ficat cicles a la majoria de poblacions grans, inclús moltes de petites com a mínim n'hi tenen un, pel fet este de dir, bé, no, tenen 16 anys, si no cal desplaçar, si l'oferta la distribuïm una mica més, també anirà. Però clar, no en tenim prou. Vull dir, nosaltres només ofertem dos, el nostre alumnat són 130 alumnes que volen triar. Sí que molts ja se m'ho van a batxillerat, però és quasi bé 50% ens fa batxillerat, l'altre 50 ens fan cicles. Clar, tots no volen fer els nostres cicles, evidentment. Clar, nosaltres és una demanda que han fet a nivell de Consell Comarcal, l'Ajuntament també, juntament amb nosaltres, doncs, l'han fet aquesta demanda a territori, és territori que ha de fer d'alguna manera la xarxa de comunicacions a les Terres de l'Ebre, s'ha de millorar. Sincerament, nosaltres aquí, entre que no tenim estació de tren, la nostra comunicació, doncs sí, els nostres alumnes que volen anar a fer un cicle a Tortosa, com a mínim han d'agafar l'autobús a les 7 del matí, arriben sobre les 8, 8 i algo, vull dir, el Montsià, sobretot l'Institut, perdona, de l'Ies de l'Ebre, sap que del Tebre ha de tindre una tolerància en què l'alumnat que ve d'aquí arriba un quart d'hora tard cada dia, vull dir, clar, això imagina't el que és. Nosaltres la nostra demanda que hem fet és només transport escolar, vull dir, la xarxa hauria de ser. Nosaltres tenim, per exemple, l'Ametlla, l'altre dia parlava amb el director de l'Ametlla, nosaltres tenim un cicle administratiu que no se mos emplena perquè per ell no té transport per vindre a nosaltres. Si no, se'ns emplenaria segur. Sí, clar, és que hi ha una sèrie de problemàtiques que s'han de solventar d'alguna manera. Sí, inclús també es puc dir el que és l'hemisferi a esquerra del Delta, que es diu, o de les Terres de l'Ebre, estem més mal comunicats que el dret. És a dir, Montsià han fet molta més pressió, està molt més ben comunicat la comarca del Montsià que la nostra, que la del Baix Ebre. Esperem, territori diu que sí, territori diu que augmentarà la freqüència, vol augmentar la freqüència de matí d'aquests autobusos, un regular i un... Això s'ha dit, està sobre la taula. Els pressupostos se van congelar, se va quedar tot... El que tu dius, hi ha molts de melons aquí, que podríem obrir. Una última pregunta, canvi en el Parlament de Catalunya, canvi de governança, suposo que això també al Departament d'Educació, com sempre, us afectarà. Segur que ens afectarà. Nosaltres ja ens va afectar ja quan no es van aprovar els pressupostos, perquè nosaltres ja estem ja programant el curs vinent i ja hem quedat afectats ja, des del dia que es van congelar pressupostos. No en tenim ni idea de si canviarà la conselleria de partit polític, no ho sabem, la veritat. Previsió per a aquesta matriculació en el cas dels cursos de formació? Aquí a l'institut, vols dir nostre, molt bona, sincerament. Tenim una generació que va una mica per anyades. La generació que tenim és molt de cicles formatius i crec que sí, que estan tots ja orientats cap a on volen i els nostres cicles crec que tindrem bona prescripció. Doncs Anna, com sempre, un plaer comptar amb tu i que ens facis de la radiografia a nivell d'educació al territori. Gràcies per poder informar a la ciutadania.